Jo treballo no per guanyar premis, sinó perquè s'ha de treballar i s'han de fer les coses. I, bueno, em sento que no m'ho acabo d'assimilar. Jo, sense la farsa, vaig estar un temps sense ella i estava molt trista. I tot el dia estic pensant què més podríem fer a la farsa. Ja tinc 4 o 5 projectes, eh? No sé si arribarem a temps a fer-los, perquè hi ha molts entrebancs entremig i si la salut m'ho permet sí que els portaré a terme. Jo he fet tant que no et sabria dir què he fet de tantes coses.